Benvinguts al TRAC 2. Em dic Núria Nadal i aquesta tarda seré la presentadora de les ponències d'aquest TRAC. Ara tenim una xerrada que entendrem què passa, què està passant en el moment de que visualitzem una pàgina web i sobretot parlarem de velocitat i aprendrem com corregir alguns problemes per aconseguir que la nostra pàgina web sigui molt més ràpida. Amb la ponència Entén i millora la velocitat del teu web amb WordPress, que ens la donarà en Joan Vega. En Joan Vega va néixer a Barcelona, és la ciutat on va créixer. Va compartir l'adolescència amb la informàtica personal, tot i que va estudiar altres matèries, però sempre, sempre ha acabat treballant amb coses vinculades amb el món del desenvolupament. I des de fa 7 anys treballa a Witopi, un allotjament gestionat exclusiu per WordPress i és el soci fundador. Joan, molt important, deixem les preguntes pel final de la xerrada i així tindrem que el Joan es pugui concentrar únicament en la ponència. Moltes gràcies, Joan. Gràcies, Núria. Benvinguts, benvingudes. Per afegir una miqueta de context, què faig aquí parlant de WordPress velocitat? He de dir que cap allà el 2008 és quan jo d'alguna manera vaig passar WordPress per primera vegada. Aleshores jo feia desenvolupament a mida de gestors de continguts, gestors de continguts de pagament, i potser per context de crisi començaven a venir els Drupal, els Joomla i WordPress. Vale? El WordPress cada cop el vaig repassar més, fins que el 2015 decideixo dir, va, vol com de ple a treballar en WordPress i per altres motius decideixo, farem un allotjament purament dedicat a WordPress. Vale, per què dic tot això? Doncs perquè una de les tasques que vam fer i que seguim fent el dia a dia és moure webs cap al hosting i hi ha un denominador comú i és que tothom vol que la web carregui més ràpid. Vale? I s'entén. Perquè, per una banda, volem que els usuaris naveguin ràpid pels nostres catàlegs de comerç electrònic perquè, està clar, si veuen tot el catàleg tenim més probabilitats de vendre, no? Google ho té molt clar, això. I diu, a mi m'interessa que tot vagi més ràpid. A més, li interessa que les màquines vagin i passegin per totes les seves webs de forma més ràpid perquè és economitzar. I jo diria que afegiria, després d'haver vist la xerrada del Nawai aquest matí, diria, i és important, perquè parlava de sostenibilitat, és important que cada cop més una web que carrega ràpid, en el fons serà una web que gestionarà millor els recursos i consumirà menys. Per tant, hem de començar a pensar en posar aquest terme de, ei, sí, no només faré que tot això funcioni, sinó que a més consumiré menys. Vale, una mica l'objectiu de la xerrada és que, a veure, la velocitat és un camí de llarg recorregut, vale? Però si enteneu una mica les diferents fases per on passa la velocitat, podreu veure allà, en cada una d'elles, què és el que he de mirar i si us puc ajudar a veure aquella primera acció a emprendre. No? Vale. A mi m'agrada dividir tot el que és el procés de carregar una pàgina, quan posem el nom de la pàgina al nostre navegador, amb dues grans etapes. La primera té a veure amb tot allò que passa fora del nostre ordinador, és a dir, servidors, DNS, xarxa, proveïdors... I un cop carregarem la pàgina al nostre ordinador, hi ha tot un món que realment és complex i passen moltes coses també, vale? I hem de treballar-hi molt, que és tota la part de pintar la pàgina. Vale, començant per aquí, i diré, vale, i com podem veure què passa aquí quan estem servint una pàgina? Hi ha una eina que ens funciona molt bé i ens permetrà veure les mètriques de tot, que és la Developer Tools. I aquí ja començo a veure si no em passo amb la xerrada. Tots coneixeu o algú, ajudeu-me, aixequeu la mà aquells que d'alguna manera heu obert la Developer Tools per gestionar. Uau, quina pressió. Vale.
Vale, doncs, molts ja sabeu com entrar a les Developer Tools, hi ha un comandant de línies, podeu accedir també a través del menú de tots els navegadors. Les Developer Tools, tot i que són molt intimidants, ara veureu, s'assemblen a través de tots els navegadors, especialment tots aquells que es basen en el mateix motor de pintat. I quan les obrim ens divideixen la pantalla en dos. Vale? És molt intimidatori, és tot un món d'opcions i pantalles, però per començar en el món de la velocitat i veure què passa, ens hem de fixar en una pestanya que és la que posa Network. Vale? I aquí baix, on tenim tots els recursos que realment s'està carregant la nostra pàgina web per començar a pintar, ens fixarem en el primer de tots els recursos, que és la pàgina HTML. De moment, per començar, en tenim prou per veure això. Sobretot per veure què passa del nostre ordinador cap a fora. Un cop pitgem sobre el primer recurs, obrim la segona pantalla, bueno, sobre la segona pantalla, i hi ha una pestanya, novament, que és la del timing, que ens mostra totes les etapes de les que us parlava, per les quals passa el procés de viatjar una pàgina web fins al nostre navegador. No? Vale, timing. I les etapes són aquestes d'aquí, com a mínim les més prominents. Hi ha una primera tasca que és descobrir el servidor. Què vol dir això? Què és el diners lookup, la primera barreta verda. La primera cosa que ha de fer el navegador quan li poses un nom, un enllaç amb un nom, és descobrir quina és l'adreça física, on físicament està aquest servidor que em servirà la pàgina. No? I per fer aquest primer viatge ha d'agafar les DNS, que no són més que aquells llocs on apuntem l'equivalència entre el meu nom i una adreça IP que és per on viatja, com sabem viatjar fins a la informació, seria el més similar a les pàgines grogues, per aquells que sigueu d'aquella època. Vale, un cop ja descobrim, perquè els DNS ens informen d'on està el servidor, el que hem de fer és, vale, ja sigui on anar, el nostre navegador obre una connexió, que és com trucar a la porta, vale, perquè m'obri la porta. Però avui en dia ja no només volem una connexió normal i corrent, sinó que la volem segura. Tots viatgem amb l'HTTPS, vale? I això implica, i és bastant farragós pel servidor, implica intercanviar una clau pública, una clau privada entre el servidor i el nostre navegador. Per sort, els servidors més o menys moderns treballen la barra taronja i lila les treballen en paral·lel. Vale? És bo que tingueu servidors que treballen amb els darrers protocols perquè fan aquesta tasca en paral·lel i és important. Les primeres connexions, després les guarden en caixer, però el primer punt és un punt de consum important. I després ve aquesta barra verda més prominent, que és el servidor construeix la pàgina. Aquesta és la més, normalment, on hi ha més feina. ¿Vale? És una mètrica que té el nom de Time to First Byte, la sentireu parlar en molts llocs, i és una mètrica que ens permet mesurar molt bé el lloc que és el concepte de quan bo és el meu servidor, perquè implica tot el temps de construcció de la pàgina al servidor. És allò que el WordPress agafarà el PHP per un costat, la base de dades per l'altre, els plugins, i començarà a tots els cicles per construir aquesta pàgina HTML, que és la que ens entregarà. El Time to First Byte fa, a part de construir, fa l'enviament d'aquest primer byte que arriba al nostre navegador. Per això és com una bona mètrica per comparar, ¿vale? Perquè és tot el temps de construir més el primer byte. I en darrer hi ha la descàrrega de la resta d'aquest HTML que estem baixant. El content download. Vale, un primer cas. Aquest primer cas, si ens miréssim ja les mètriques de la primera pàgina, hi ha una cosa que no està del tot bé. És a dir, el DNS lookup és quelcom que és una tasca eficient, ràpida, i l'hauríem de fer de forma ràpida. No sempre és així. D'acord? Això ho hem de mesurar amb cura perquè les DNS fan una cosa que és guardar-se la informació pel camí. Potser molts haureu patit lo de refrescos de la caixera de les DNS. Però si feu un test amb net, amb xarxa, allò per primer cop, que vale, avui no he obert la pàgina, vaig a provar-la, sé que ningú utilitza la pàgina, ningú en la caixa de DNS em respondrà, farà tot el recorregut per anar a buscar el servidor i descobrir, podreu mesurar de forma
més o menys realística que és el DNS. I jo penso que és una mètrica important perquè penseu que la majoria dels usuaris primerencs que vinguin a la vostra web ho faran per primer cop. Sobretot si feu una campanya. Si feu una campanya en Google i amb anuncis, si la primera descoberta no és ràpida, doncs malament. I les DNS són importants. Un consell, fer servir DNS amb protocols Anycast. Vale, què vol dir això? El protocol aquest és quelcom similar a el que són les CDNs, és d'aquí. El moment que jo me'n vaig al meu proveïdor de registre de domini i li col·loco aquella equivalència entre el meu domini i la IP, aquests servidors DNS Anycast el que fan és desar-ho en aquest servidor i replicar-ho a través del globus. Què passa? Que quan jo faci la petició ho faran al punt més ràpid. De fet, agafarà la resposta del primer DNS que respongui. Vale? I això és una manera d'ajudar-nos a fer-ho més eficient. Tenim serveis de DNS, fins i tot gratuïts, que ho fan molt bé. Cloudflare n'és un, té més de 300 nodes repartits. Don Dominio, que els tenim a vegades també per aquí, són també molt bons i tenen DNS Anycast. I, evidentment, els grans Amazon, Google, també tenen aquest servei, tenen molts nodes, també són de pagament. Vale, un cas dos, i aquest cas és un cas real. No cal que us digui que la barra verda és la que és problemàtica. Són 7,6 segons el temps que triga en prefabricar aquesta pàgina. Si, a més, tenim en compte que això és un e-commerce, que realment has de servir un catàleg que és gran, alguns pensareu, vale, doncs faig caixers i les prefabrico i solucionar el tema. No és tan així. 7,6 segons vol dir tenir el servidor probablement ocupat. Si tens 1.000 productes, són 3 hores. 3 hores igual prefabricar la caixa és 4 o 5 hores. És molt bèstia. Esfondraràs el server o no donaràs un bon servei a la resta dels usuaris. No? Evidentment, estem aquí amb un tema de sobrepès. Ens hem passat. El primer que tots diem és, ostres, utilitza els plugins mínims. I poso un asterisc perquè sempre dic no tots els plugins interfereixen en el procés d'afegir temps, no?, a la construcció. Com una guia, i així és ràpida, sense entrar en dades, fixeu-vos que tots aquells plugins que afegeixin funcionalitat en el procés de pintat, d'alguna manera estaran interrompent i afegint més coses. És com si jo pintés la paret, poso un endoll, he de tornar a pintar la paret, poso ara un quadre, he de tornar a pintar la paret, li esteu fent molts cicles i moltes interrupcions per pintar, i això és molt costós. En la línia de retirar feina a aquest WordPress perquè vagi més ràpid, hi ha tasques que hauríem de trobar com és els tallafocs. Hi ha plugins molt bons de tallafocs, i està molt bé si t'ho pots permetre en temps de procés, però fer-li fer una tasca de cercar les IPs que han entrat, quants usuaris de login estan entrant a la pàgina, abans de fer la pàgina, és donar-li molta feina al WordPress. Per tant, busqueu manera de buscar serveis que tinguin un bon tallafocs fora, que se n'en dediquin de forma eficient, amb infraestructura dedicada, si pot ser, i allibereu d'aquesta tasca al WordPress. Més en la línia d'alliberar el WordPress d'aquestes tasques que no hauria de fer, és el tema de les redireccions. És un altre tema que els servidors de pàgines web ho fan molt bé. Vale? Cert, hi ha plugins que funcionen molt bé perquè vale, t'ajuden a configurar totes les redireccions i quan deses fabriquen un arxiu que se'n va al servidor de pàgines web i és ell qui el llegirà i carregarà les pàgines i s'encarregarà de les redireccions. En aquest cas, ok, però no fer treballar la base de dades novament amb tota la informació perquè seria afegint molt de temps. La base de dades fins fa relativament poc temps era el gran coll d'ampolla de WordPress. Darrerament amb discos SSD i sobretot amb l'entrada dels motors InnoDB, que ja és quasi com un estàndard, l'InnoDB és com el motor que hi ha darrere de la gestió de les taules, de la informació, del que hi ha en el nostre MySQL o MariaDB. Què fa? És molt bo perquè és capaç de col·locar quasi tots els índexos i aquella informació que necessita la col·loca en memòria. Llavors, tot va molt més ràpid. Normalment, si tens la capacitat de memòria per poder-ho fer, treballa amb InnoDB.
i com no. Evitem aquells temes que en fan de tot, a més fan de tot per defecte, i que sí, està molt bé, ens estalvia en treball, però el que fas és donar-li molta feina al WordPress. Vale? Vale, què passa quan ja no em puc aprimar més, he fet tot allò d'allà? Doncs sí, et queda l'opció de, vale, va, posa més infraestructura, millor servidor, millor hosting. Sempre recomano, vale, fes l'esforç, endins-et una miqueta en veure què pot passar, perquè igual passa alguna cosa. En aquest cas, igual 7,6 segons és massa. Igual la base de dades està fent una consulta que no té bé els índexos, alguna cosa exagerat, podria passar alguna cosa. Query Monitor és un plugin d'aquests que intimiden, però ostres, té una manera, que després us l'ensenyaré, que com a mínim podreu veure per on van les coses. I com no, i sí, el trec al final, la caixa ajuda moltíssim i la recomano i sempre s'hauria de fer servir, però fem la feina abans. Vale? Vale, en aquest cas, vale, movem amb infraestructura més ràpida la web aquesta i, ostres, sí, aconseguim construir en 2,41 segons. Què fem? Vale, va. Anem a mirar un Query Monitor, el plugin aquest, que quan l'instal·les és una mena de developer tools. Vale? La pantalla se'n divideix en dos, també mostra moltes opcions, però bueno, només la pantalla per defecte ens mostra dues seccions ben clares. Vale? Divideix tot el que és procés de càlculs i tot el que és procés de consultes. Vale? Com a mínim, si fem una ullada, fixeu-vos aquí, posa 493 consultes, que no està malament, vale? Per pintar una pàgina, però en canvi dius, vale, triga 0,057 segons. Joder, no tinc el problema aquí. Vale? Tot és temps de procés. Vale? Aquí, pues, plugin d'objectes de caixer, pues, poc m'ajudarà. Jo no tinc un problema amb els objectes de dades. Què puc fer? Pues, passar-me més infraestructura, que no és tan fàcil. O sigui, quan diem posar un millor servidor, ojo, aneu en compte, no és poner més cores. Vale? Que és una manera que tenim de creixer el núvol. Més cores és com posar més files per atendre més gent. Però el core PHP processa amb una única línia i aquella única línia o un core és el que haurà de pintar-te la pàgina. Posaràs més cores, atendràs més gent, però no baixaràs dels 2,3 segons. Aquí ja vam marxar a muntar caixer. Vale? Què passa en un cas com aquest? Vale? Dius, vale, tot es pinta bé, però, ostres, tinc un content download de 400, vale, mig segon. Dius, jo, m'estic baixant text, que és l'HTML. I l'HTML és quelcom que hauria d'anar ràpid. Bàsicament perquè ara avui en dia fem, tots els servidors fan una cosa que és comprimir el vol. I ho fan molt bé perquè és un procés que fan des de la CPU ja quasi. Podem veure si el nostre servidor fa que la informació textual viatgi comprimida, si ens fem, ens posem a sobre a la columna del size, allà a les developer tools, els recursos, ens mostrarà el volum transferit a través de la xarxa i el volum descomprimit. Si hi ha aquesta diferència, és que vale, el servidor està comprimint pel camí. Ok, ho estic fent bé. També, perquè és més agosarat, podeu mirar les headers, que és una altra pestanyeta que hi ha, i us dirà el content encoding, que us dirà el tipus de compressor que està fent servir el vostre servidor. Vale? Aquí és on declara, ei, estic comprimint, estic fent servir aquest encoder. Recomanació, darrerament tenim compressors tipus Brodly que ho fan superbé, o sigui, comprimeixen quasi sense consum de recursos i ho fan encara de forma supereficient. Gzip és el clàssic, vale? Però si no teniu compressor pel camí, tampoc agafeu un plugin de caixer, que molts n'hi ha que diuen, vale, anem a fer gzips dels documents HTML. Tampoc és una feina de WordPress. O sigui, en aquest cas, si fa, portem anys. Amb això és qüestió d'agafar un servidor ben configurat. Vale. Aquí ja hem pintat la pàgina. Ja hem acabat aquesta primera etapa de tot el que ha passat fora, l'HTML verd. I després que ja arriba al nostre navegador un munt de dades, CSS, JavaScripts, imatges, PNGs, tot es comença a construir i aquest és un món complex. Vale? Aquest cascada waterfall és el que podem veure també a la developer tools, que és passen moltes coses, l'ordre importa, el volum també. Fins no fa molt
Teníem dues mètriques que fèiem servir, que eren aquestes dues ressaltades a baix, però que no acaben de demostrar o de revelar el que és una bona experiència d'usuari. I Google, novament, porta temps darrere de buscar unes mètriques que ens ajudin a dir bé, ho estic fent bé o no ho estic fent bé. Vale? I és quan entraran totes les web vitals que han anat canviant al llarg del temps i que ara ja és com quelcom que tots coneixem. No? Què passa? Que d'alguna manera aquestes web vitals et fan fer treballar-ho tot bé, des del que hem vist fins ara de fora del meu servidor fins al que és el procés de pintat i qui poso la pàgina i què no. No? On podem veure mètriques que ens ajudin? Normalment en les developer tools. Hi ha una pestanya que és el Lighthouse al final, i el Lighthouse són el que en diuen mètriques sintètiques o la de laboratori. És tot allò que puc mesurar entre el meu ordinador i el que passa al món real, no el que fan els usuaris. Ens donarà tot un conjunt de mètriques. També podem veure les mètriques, les web vitals, a les Search Console. Si tu fas servir Google per indexar, al cap de 28 dies també reportarà informació de no només les sintètiques, que a vegades també, sinó del que els teus usuaris, vale? Quins resultats de mètriques de velocitat estan tenint els teus usuaris, quines passen, quines no es passen, no et dona detall, vale? Però és una idea de tot el que pot passar a la teva web. I sí, després tenim el Page Speed Insight, que ens dona ja informació més detallada, podem fer test sintètic en l'instant, però ens dona també informació de ei, què veuen els usuaris, quin és el resultat de l'experiència dels usuaris a la xarxa, que són les proves de dalt. Normalment apareixen a passats 28 dies si tens un tràfic suficient. Vale? I aquí ens dona una sèrie de paràmetres, però ens fixarem en tres, que són les que Google d'alguna manera diu que són les constants vitals. Diu, vale, si tu controles aquestes tres, més o menys tu estàs fent bé les coses, els usuaris tindrà una bona experiència. La primera d'aquestes vitals és la LSP o les Discontent Tool Paint, que ve a dir és, vale, en 2,5 segons Google considera que és una bona experiència si en 2,5 segons es carrega el camp de visualització i aquella imatge més prominent o contingut més prominent, pot ser texta. Vale, no és una mesura real de tot el que passa, però com a mínim em permet fer una mesura. Perquè s'entengui, això és com una pel·lícula de tot el que es va carregant en aquest camp de visualització. Vale? Google va fixant-se en tota la informació que apareix i es queda amb la més prominent, amb tot un ample de temps. Allà talla i marca, ei, això és l'LFP. Què he de fer perquè les coses funcionin bé? Evidentment, tot el que hem parlat abans, que el mundo web, server, DNS, es funcioni bé, això ho hem de fer bé. I després fixar-nos en la imatge aquesta principal que estem col·locant en el camp de visualització de l'usuari. Optimitzem-la. Una segona constant és l'FID. Aquest és el First Input Delay. I no té a veure amb velocitat de càrrega i tal, sinó es considera que l'usuari té una bona experiència d'usuari quan a l'hora d'interactuar amb la pàgina respon de forma eficient i ràpida. Vale? I es considera una bona resposta quan en més de 100 mil·lisegons les coses funcionen. Apreto el botó i va, o entro en un camp de text i allò funciona. Què pot passar perquè això no vagi bé? Quin és el gran problema? JavaScript. JavaScript el que fa és ocupar moltíssim el nostre navegador. Mentre està treballant el JavaScript, no li deixa pintar ni treballar amb l'usuari. Què podem fer? Una cosa és diferir. Haureu trobat aquesta opció en molts plugins de gestió de caixer o d'optimització, que el que ve a dir és tot aquell JavaScript que no necessites per tot el que és el procés de pintat principal, envia-la al final i allibera la CPU perquè l'usuari pugui interactuar. En aquesta línia, jo faig això aquest, elimina el JavaScript. Vale, no existeix aquest atribut de l'ET, però està clar, o sigui, desfem-nos de tot aquell JavaScript que no necessitem perquè està ocupant la CPU. Vale? Especialment en navegadors de mòbils. Això pot ser realment important. Hi ha una última.
d'aquestes vitals, que és el cumulative layer of shifting. Aquesta també és de les que no s'entenen. ¿Vale? Què carai vol dir això? Què volia explicar jo aquí? ¿Vale? Tampoc agrada als usuaris que les coses es moguin molt. És a dir, és molt mala experiència que jo, que sé, que... i això tots els molesta. O sigui, que jo vaig apretar un botó i m'ha pres un banner. Es considera que és molt... no és una bona experiència d'usuari que les coses es moguin en el camp de visualització. No em refereixo que es moguin quan estàs fent scroll amunt i avall, vale, allò es pot moure, poden aparèixer i desaparèixer coses, vale. Però quan jo ja tinc una pantalla parada, deixa'm les coses quietes. I sí que passa una cosa darrerament, i és que els que hem fet webs responsive ens hem anat oblidant de... ostres, de senyalitzar què és l'amplada i l'alçada de les imatges. Dèiem, buah, per què, si les webs són fluides, no? Jo som molt, quina amplada i alçada? Sempre és el mateix. Vull dir, sempre és el mateix, sempre és diferent. Però sí que hi ha una cosa que és important. Li hem de donar l'alçada i l'amplada de totes les imatges perquè no s'hagi de descarregar la imatge, ¿vale? I quan ja tingui l'HTML i el CSS que va ràpid, doncs ella pugui calcular-se amb un aspect ratio, o sigui, amb, les, amb el ratio de la dimensió de la imatge, ell sabrà calcular de forma molt ràpid a l'espai de la imatge. Per tant, anem amb compte aquells logos que posem a les capçaleres, tal, col·loquem les dimensions bé. Això és una de les opcions. A les Core Web Vitals, Google dona pistes de tot el que anem i podem, anem fent errors i anem, hem de poder anar a reparar. Evidentment és el camí de llarg recorregut que dic, qui és posar-s'hi i anar fent feina. Per darrer terme, m'aprofito del Dalí i aquests rellotges líquids. No us obsessioneu amb el tema de velocitat, perquè el temps és relatiu. És a dir, ni les web vitals aquestes depèn del públic del teu usuari. A vegades, dues webs fetes iguals, amb les mateixes eines, amb públics diferents, tindràs mesures diferents, però mesures molt diferents. Imagina't que en un tens gamers con CPUs de l'última generació. Allò anirà rapidíssim i les vitals aniran superbé. I amb un usuari que igual, el teu públic és mòbil, doncs les vitals no seran tan així. Pitaràs més. I, en fi, el de la velocitat és relatiu. Invertir un temps al necessari. Tampoc us obsessioneu en passar del 99 al 100. Moltes gràcies. Hola, gràcies, molt informatiu tot. Jo tinc una qüestió quan al defer del JavaScript... Perdona, és que no et sento bé. Quan al defer del JavaScript has trobat cap diferència entre l'efecte que fa posar-li el defer i posar la càrrega del script al footer? A la 5 o al footer. No, de fet, posar-los al footer ja és això, és portar-los al final del procés de pintat. Ja es tracta d'això, el que passa que els tenim a vegades intercalats, no? Ja també el de fer a la sync, a la síncron, no és recomanable perquè ho fa a síncron, vol dir quan no pueda. Llavors sí que et barreja l'ordre de pintat. ¿Vale? El de fer acostuma a ser una cosa bastant raonable fer-ho. Sí? Ostres, sí que ha quedat clar tot. Moltíssimes gràcies per la xerrada. Joan, com a creadora de continguts, com podria equilibrar la necessitat... com podria trobar l'equilibri entre el contingut atractiu amb imatges, amb algunes transicions i les funcionalitats en una pàgina web sense haver de comprometre la velocitat de càrrega i que sigui una càrrega eterna per tal que l'usuari tingui una experiència molt més plaentera en el moment que accedeix a la pàgina web? Bueno, és, sempre és un compromís, i el compromís és quasi des d'inici. Evidentment, el que dèiem, o sigui,
a vegades els recursos prendre la cura de treballar els recursos, de que ocupin poc espai. Si en lloc de col·locar la informació que tu vulguis, el ritme que tu vulguis, de volum i pes, i deixar que els plugins facin la feina, doncs sigues curós o curosa. Treballa les imatges amb la càrrega i retira aquest plugin d'optimització al vol que fa tot el procés de càrrega. És una mica posar consciència en això des del principi, sobretot que sigueu conscients que, ostres, tot allò que anem afegint al WordPress compta, i compta bastant. Hola, has parlat del tema de les redireccions, de millor deixar-les fora del WordPress. Això inclou el mapeig que fa WordPress Multisite, per exemple? Aquest refereixes al mapeig que fa Multisite? Per exemple, quan tenim un multisite amb diversos subdominis, etc., el propi WordPress pot posar un domini que apunti a un subdomini, coses d'aquestes? Sí, és que això no ho pots evitar. Vale? A la fi, te n'has d'anar que el WordPress et digui ell està gestionant múltiples sites, vale? I sí que en el moment que tu li entregues una URL, li entregues certa informació que hi ha URL que el WordPress decidirà a quin multisite va. No tens manera de dir-li ves directe, no tens via directa. No es consideraria una redirecció aquí. Gràcies. Si no tens l'opció de caché al servidor, quin plugin fa servir? Bueno, si el site està més o menys bé i fa servir plugins que facin bon ús de les regles de WordPress, n'hi ha un d'econòmic que gestiona a més automàtic, que és WP Supercaché, que està molt bé. Fa bé les coses i quasi mai, jo diria que a mi mai m'ha trencat cap site, no? Si tens una web guarreta, hi ha altres opcions. Hi ha algunes, hi ha plugins de nom, doncs VP Rockets o Lightspeed, també fan molt bé les coses, i sobretot fan algunes coses molt bé, com és, per exemple, enganyar les mètriques, les mètriques sintètiques d'enganyar. Vale? El que fa és, s'aprofita del fet de el plugin aquest de caixers es queda amb el control del JavaScript, vale? I diu, vale, jo no activo el JavaScript fins que l'usuari no mogui el ratolí o faci una interacció. És una miqueta de trampa, ve a dir que com els crawlers carregaran la pàgina i no mouran l'interfície, aquell JavaScript mai carrega i les mètriques teves són al·lucinants. Les de l'usuari, no. Les orgàniques petaran, però les sintètiques quedaràs molt bé amb el client. I llavors, sí, és una opció. Però bueno, la resta de plugins, la majoria d'aquests reconeguts fan bona feina. Sobretot t'ajuden a diferir codi, JavaScript... Més o menys, n'hi ha molts més. Alguna pregunta més? No? Va. Moltíssimes gràcies, Joan. A vosaltres.